Hola, què tal? Com esteu? No sé si alguna vegada us ho heu plantejat per què quan et graves a casa, quan t'enregistres a casa, no sona igual que la música que sentim a YouTube, a Spotify, a la ràdio. Aquella música sempre sona més bé. Molts de vosaltres suposo que us plantejareu que és perquè aquella gent és professional i sempre s'hi sona molt bé. Però realment hi ha una sèrie de trucs que ens garantiran que el nostre enregistrament sempre sigui molt bo. Avui descobrirem quins són els 4 factors que faran que el nostre enregistrament sigui molt bo. Fixeu-vos que avui estic en un estudi d'enregistrament. Realment cal un estudi d'enregistrament per gravar un disc i que soni bé? Doncs descobrirem que amb aquests 4 factors ens podem construir un estudi d'enregistrament a casa i que soni tan bé com el que tenim aquí. Voleu saber quins són? Doncs us ho explico. La primera cosa, o el primer factor que necessitem per enregistrar un disc és gairebé el més important. Necessitem els músics. Nosaltres no podem enregistrar un disc si no tenim músics. Si jo tinc instruments, però no tinc músics que cantin, que toquin la guitarra, que toquin el piano, que toquin la bateria, no podem enregistrar un disc. I aquesta primera part ja és molt important. Suposo que heu vist alguna vegada a YouTube alguns vídeos on es veu algú que canta molt malament i en canvi al final te mostren el disc que ha gravat i sona perfecte. Us he de dir que si alguna vegada veieu un vídeo on algú canta molt malament i al final sona molt bonic, hi ha trampa. Això no és cert, no és real. És molt important que els músics que gravin el disc siguin bons. Com més bons siguin els músics, millor serà el resultat. Un molt bon músic és algú que assaja molt, que treballa molt i al final aconsegueix uns resultats molt bons. Si vosaltres treballeu molt i assageu molt, sereu músics boníssims. Un cop vingueu a l'estudi, sí que és cert que aquí a l'estudi podrem fer algunes trampes, alguns trucs, algunes tècniques que faran que la veu que gravem aquí o que l'instrument que gravem aquí soni millor. Si jo agafo un músic que és molt bo i aquí el millorem, aquest músic serà brutal. En canvi, si agafo un músic que és un petardo i el millorem, serà un petardo millorat. Per tant, si voleu sonar molt bé, heu de treballar molt i assajar molt, com feu sempre amb els vostres mestres, per poder tenir un resultat molt bo. Hem dit que hi ha 4 factors que faran que el nostre enregistrament sigui de molta qualitat. Anem pel segon factor. Serà molt important veure quin aparell utilitzem nosaltres per enregistrar. Actualment existeixen moltíssims aparells que podem enregistrar i a més a casa en tenim molts. Afortunadament aquests dispositius que tenim a casa, com podrien ser un telèfon mòbil, podria ser una tablet, podria ser un ordinador portàtil, qualsevol aparell d'aquells que tenim actualment és un aparell que grava en format digital. I el format digital és un format de moltíssima qualitat. Realment el format digital el que fa és convertir el so en informació digital i durant aquest procés no hi ha pèrdua de senyal. Això farà que el so que gravem sigui un so de molta qualitat, un so molt pur i sense soroll afegit. Fa uns anys enregistrar era molt car i el resultat era molt pobre. Actualment, amb un simple ordinador, una tablet o fins i tot un telèfon mòbil podem tenir un resultat molt bo. Però no sé si us haureu preguntat què passa quan us graveu vosaltres amb el telèfon mòbil. Molts de vosaltres us heu gravat alguna vegada amb el telèfon mòbil i en canvi el resultat no és igual que el que tenim en un estudi. Algo està fallant. Què deu ser? El tercer factor del que parlarem. Anem a parlar del tercer factor que farà que el nostre enregistrament sigui de molta qualitat. Abans estàvem parlant de que quan ens enregistrem amb el telèfon mòbil no tenim el mateix resultat que quan ens enregistrem amb l'estudi. Però és molt curiós, perquè un telèfon mòbil és digital i l'ordinador també és digital. Què és el que fa que el telèfon mòbil no gravi igual de bé que l'ordinador? Doncs molt fàcil, el tercer component del que parlarem. Un dels components més importants de l'enregistrament és el micròfon. El micròfon és l'orella que escolta tot el que nosaltres estem enregistrant. Un micròfon és una orella electrònica i funciona de la mateixa manera. A la nostra oïda tenim un timpà que vibra amb les vibracions del so. I el micròfon, si l'obrim, tenim una membrana que fa de timpà. Aquesta membrana, quan arriba el so aquí, comença a vibrar i mou un petit electroimant que hi ha darrere. Aquest electroimant genera uns impulsos elèctrics que a través d'un cable aniran a parar al convertidor digital que entrarà al nostre ordinador. Com més bo sigui el micròfon, la qualitat del so que agafarem serà molt més bona. Quan estem en un estudi d'enregistrament utilitzem microfonia realment molt bona. La microfonia que utilitzem als estudis d'enregistrament porten una membrana molt gran, una membrana que capta moltíssim, molt delicada i que farà que el so arribi amb moltíssima qualitat. De fet,
estan delicats que, si us ho fixeu, està muntat sobre un suport perquè ningú el pugui tocar, perquè el micròfon no pugui vibrar i així el so que s'agafi sigui més bo. Si hem de gravar algun dia a casa i voleu que el vostre enregistrament sigui de moltíssima qualitat, heu d'aconseguir que el vostre micròfon sigui el millor possible. Actualment els preus han baixat molt. Hi ha fins i tot micròfons per 20 euros que graven gairebé tan bé com aquest. Per tant, actualment, a casa, si tenim un bon micròfon i un bon músic com vosaltres, ens podem enregistrar. Anem al quart factor que farà que el nostre enregistrament sigui de màxima qualitat. Si us heu fixat, els músics, quan graven un disc, no es graven a casa. Què té de diferent un estudi d'enregistrament del que nosaltres podem tenir a casa? Primer, ja ho hem dit, el material que tenen normalment és molt més bo, però aquest material el podem comprar, el podríem tenir a casa. Però sí que és cert que l'espai on gravem és molt diferent quan estem en un estudi d'enregistrament de quan estem a casa. A l'hora de triar el lloc on gravem és molt important triar aquest espai. Suposo que alguna vegada heu provat a estar en una habitació on no hi hagi mobles i heu parlat amb aquella habitació. Us heu fixat què passa? Quan estàs en una habitació on no hi ha mobles, l'habitació ressona. Hi ha una petita reverberància. Alguna vegada heu cantat a la dutxa? Si no ho heu fet, us ho recomano. La teva veu és la millor de la sala. Per què? Perquè quan cantes a la dutxa, el so ressona per tota l'habitació. Normalment, al lloc on hi ha la dutxa, hi ha tot de rajoles a les parets que fan que el so reflecteixi i produeixi aquesta reverberància que tant s'agrada. Però què passaria si ens enregistréssim en un lloc on hi ha la dutxa? Segurament ressonaria i aquest ressò també es gravaria. Quan nosaltres volem enregistrar una veu, ens interessa gravar única i exclusivament aquella veu, no l'habitació on hi és. Per tant, hem d'aconseguir buscar una habitació que no ressoni gens. Com menys ressoni l'habitació, més bona serà l'acústica i més bé es podrà gravar la veu. Després, posteriorment en l'edició, ja hi afegirem aquesta reverberància o aquest efecte si m'interessa. Per tant, hem d'aconseguir que aquest lloc sigui un lloc on no ressoni gens el so. Igual d'important que el ressò de l'habitació serà buscar un lloc on hi hagi molt silenci. Quan nosaltres enregistrem una veu, ens interessa gravar i enregistrar únicament aquella veu. Què passaria si anéssim a enregistrar la veu en un supermercat? Se sentiria la nostra veu, se sentiria l'oferta de la setmana, se sentirien els carros de la gent. Hem de buscar un lloc on hi hagi molt silenci i assegurar-nos de que únicament es grave la veu que nosaltres volem enregistrar i així després la podrem juntar amb la resta d'instruments. Per tant, tenim dos factors a tenir en compte en el lloc on nosaltres enregistrem. Primer, que hi hagi molt silenci. Segon, que ressoni molt poc o que la sala soni molt bé. Com ho podem aconseguir això? Anem a veure-ho. Veniu. Fixeu-vos que quan anem a enregistrar, el primer que fem és entrar en aquesta sala. Heu vist quina porta? Aquesta porta a dintre té unes fibres, té uns materials que fan que el so no pugui viatjar a través de la porta. Per tant, quan entrem a aquest lloc, tanquem la porta i ens assegurem que aquí dins no hi hagi cap soroll. Dintre d'aquestes parets hi ha un material que es diu fibra de roca que impedeix que el so extern pugui entrar aquí dins i així ens assegurem que no hi hagi cap soroll a dintre que no vulguem enregistrar. Fixeu-vos també que tenim diferents elements, com aquests d'aquí, que fan que el so no ressoni. Aquesta sala és una sala on hi ha molt pocs mobles, on hi ha pocs aparells i per tant és molt fàcil que el so ressoni per aquí. Per evitar que ressoni, el que hem fet és col·locar uns materials que se'n diuen absorbents o difusors. En el cas d'aquest material d'aquí, tenim un difusor, el so quan arriba aquí, xoca i es difon per aquí, esclata, i a més és absorbent, o sigui, el so arriba aquí i no retorna, de tal manera que no es produeix aquesta reverberància. Aquí tenim un altre material, aquí al sostre també tenim altres absorbents per evitar que el so ressoni per aquí, que reflecteixi a la paret. I fins i tot tenim aquestes peces de color negre, que són el que se'n diuen les trampes de greus, que fan que aquest so més greu no faci bola i soni millor a la sala. Tots aquests materials que estem veient, absorbents i difusors, fan el que se'n diu l'acondicionament acústic, o sigui, que el lloc on estem nosaltres soni molt bé. Si esteu a casa, no sé si teniu possibilitat de tenir aquest tipus de materials. Realment no són molt cars i es poden instal·lar a casa, però a vegades tenim materials que no ens semblen que siguin absorbents i ho són molt. Per exemple, la roba. A casa tenim molta roba, més de la que ens sembla, i aquest material és molt absorbent. Si nosaltres estem en una habitació on hi ha una alfombra, o un llit, o cortines, o un armari ple de roba,
tenim un material que és tan absorbent que fa que el lloc no ressoni. Per tant, serà el millor lloc per gravar de casa, el lloc on ressoni menys. No sé si heu vist algunes vegades als locals dels músics que hi col·loquen a les parets unes oueres. Allò de posar els ous, sí, ho heu entès bé. Per què oueres a les parets? Les oueres tenen forma de cons, de petits cons. Us recorden una mica amb això que tenim aquí? Realment el que fa això és que el so, quan arribi aquí, fa de difusor. Es trenca i no rebota de la mateixa manera. Per tant, podem tenir un difusor molt més barat amb unes simples oueres. Bé, doncs, ja ho sabeu, si voleu enregistrar a casa i que soni molt bé, heu de tenir en compte 4 factors diferents. Primer, sigueu molt bons músics, assageu molt, prepareu-vos molt i sereu molt bons. Com més bons sigueu, millor quedarà l'enregistrament. Segon, utilitzeu un bon aparell per enregistrar, que sigui digital, ja sigui un tablet, un mòbil, normalment és millor l'ordinador perquè permet editar, posar-hi plugins i més coses. Tercer, aconseguiu un bon micròfon. Com més bo sigui el micròfon, millor sonarà el que vosaltres gravareu, millor sonarà el que enregistrareu. I per últim, i molt important també, acondicioneu el lloc on enregistreu. No trieu qualsevol lloc. Escolteu-lo primer i que sigui un bon lloc per enregistrar, on hi hagi molt silenci i on no ressoni gens el so. Ens veiem als vostres enregistraments propers.